Manifest 8 de març a la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. El 8 de març va ser proclamat el Dia Internacional pels Drets de la Dona per l'Organització de les Nacions Unides l'any 1975. Des d'aleshores és un dia de celebració pels avanços que hem aconseguit al llarg de la història i de reivindicació per tot allò que ens queda per aconseguir en matèria d'igualtat entre dones i homes en tots els àmbits de la vida. Aquest any es convoca la necessitat d'afirmar tots els avenços aconseguits, deixant de costat el soroll que pretenen fer alguns sectors en sentir-se amenaçats en els seus privilegis adquirits en la societat masclista, amb uns valors on el paper de la dona en general i al llarg de la història han sigut ignorats i infravalorats. Aquest 8 de març, que ens trobem en ple procés de reconstrucció de l'era post-Covid, hem de passar la vista a les barreres socials, econòmiques i jurídiques que impedeixen que les dones i les xiquetes puguen participar amb les mateixes condicions en la presa de decisions relacionades amb el canvi climàtic. Com a tema prioritari abordarem el paper de les dones rurals en l'apoderament i en la consecució dels objectius del desenvolupament sostenible plantejats en l'Agenda 2030, que són importantíssims si volem assolir el nostre gran repte, la igualtat real d'oportunitats. Per a poder fer-ho necessitem més protagonisme com a dones en la lluita del canvi climàtic. Conèixer la conciliació i la responsabilitat en empreses i la societat. La conciliació i la responsabilitat és quan l'home i la dona fan les mateixes coses en casa i fora de casa. Per exemple, quan els dos neguen i cuiden de les criatures. Acabar la diferència de ser home i dones en la mateixa feina. Trencar el sostre de vidre i ajudar les dones a arribar a ser directores. El sostre de vidre és quan les empreses no deixen a les dones tindre feina en un lloc més alt per ser dones. Ajudar a que les dones i homes fem un món millor. Crees fer-me Aquest dia commemora la lluita de les dones en permanent evolució per transformar la realitat preservant els drets humans. En l'aspecte laboral, veient les dades dels diferents indicadors com a treball a temps parcial, salarial, sector productius, carrera professional, etc., les condicions de treball de les dones són pitjors que les dels homes, tenint poca presència en determinats sectors professionals i en càrrecs de direcció empresarials. L'any passat es va publicar l'informe final sobre la situació social i laboral de les dones amb diversitat funcional, que reflecteix una realitat en la qual els seus drets fonamentals es veuen infringits. I és que de totes les dones i xiquetes amb diversitat funcional, quasi un 60% reconeixen haver viscut algun tipus de discriminació pel mer fet de tindre diversitat funcional i que a major grau d'aquesta, major discriminació. D'altra banda, resalta també que prop del 30% afirmen haver viscut algun tipus de violència i que només el 15,5% ho ha denunciat, manifestant que les principals dificultats per a fer-ho són la por i el sentiment que no val la pena. En la situació laboral i tenint en compte que el mes passat es va celebrar el Dia per la Igualtat Salarial, és necessari destacar que la bretxa salarial afecta totalment a les dones amb diversitat funcional, i és que el salari anual de les dones amb diversitat funcional ha disminuït un 2,5% des del 2010. I respecte als homes amb diversitat funcional, aquesta bretxa salarial se situa en uns 2.895 euros anuals menys. Seguint aquesta línia, tan sols el 35,1% de les dones amb diversitat funcional que van participar tenen un treball remunerat. Aquestes dificultats enfront a la
ocupabilitat i la baixa remuneració rebuda porten al fet que moltes dones amb diversitat funcional no poden tindre despeses imprevistes o fins i tot cobrir despeses d'habitatge. Les dones i les xiquetes amb diversitat funcional volem fomentar la participació social de totes les dones i xiquetes amb diversitat funcional sense distinció, que esforcen les línies pressupostàries per a incentivar la contratació de dones amb diversitat funcional i la formació de dones i xiquetes amb diversitat funcional. Que la igualtat es convertisca en una realitat, deixant a un costat tots els postulats teòrics i siga aplicada de manera efectiva en tots els àmbits de la societat, sense importar l'edat, la diversitat funcional, la identitat i l'orientació sexual, l'ètnia, la cultura o el nivell socioeconòmic. Incorporar de manera definitiva l'indicador de diversitat funcional en totes les estadístiques de violència contra les dones, en qualsevol àmbit territorial. Que siga efectiva una educació inclusiva i adaptada per les xiquetes i dones amb diversitat funcional. Promoure una imatge que s'ajuste a la realitat, de manera positiva, que pugui afavorir la inclusió social del col·lectiu en tots els aspectes de la vida, que es garantisca la vida independent i autònoma. Per això, i per moltes més coses, des de l'àmbit local, hem de seguir amb el compromís de construir una societat igualitària que garantisca els drets de totes les persones, així com la participació activa en la vida local. We demand